festa per aquí. Avui és dilluns, que no treballa ningú aquí o què? No? No treballa ningú? Va, no passa res. Aquí tenim els gegants de les escoles, els diables, les puntaires, els de pas al pas, els bastoners, els de bocs i cabres, els de terra mítica. Aquí ha vingut tothom a celebrar aquesta festa, perquè això de Sant Celoni és una festa internacional, és una festa de Mons, una festa de Montsenys, i una festa de Montnegres. Jo crec que ja estan guanyant els negres, No és puntuable, això no és puntuable, que ningú s'emocioni, Per escalfar una mica la festa, el que farem és preparar les nostres veus, com fan els actors. Sí, ho teniu o no, a veure? Deuen pensar que no és ben poig. No, és tot normal, això a casa és tot normal. Sí? El que hem de fer també és escalfar les mans, a veure, tots les mans amunt, va, anem escalfant els dits, anem buscant el que seria el ritme de... Així més suau, més ràpid, vinga! Això ho teniu claríssim, ja. Ara ho anem a separar per senys i per negres. I hem de fer el número de 1